L'aplicatiu permet a les entitats que han participat en l'enquesta visualitzar la informació introduïda i comparar les dades de l'entitat amb la resta d'entitats similars. L'enllaç per accedir-hi el trobem a la part superior dreta de la web del Panoràmic. Un cop finalitzada i revisada l'enquesta, el Panoràmic facilita les dades d'accés a l'entitat. Introduint l'usuari i contrasenya podrem accedir a l'àrea interna i visualitzar els apartats Entitat i Comparativa d'entitat. L'apartat Entitat permet visualitzar les dades de l'entitat i de la persona de contacte. Podem editar-les per tal de mantenir-ho actualitzat. També podem visualitzar l'historial dels qüestionaris realitzats per l'entitat. Podem guardar-los en PDF o imprimir-los. Finalment, l'aplicatiu ens mostra alguns informes suggerits en funció del tipus d'entitat i territori. En el següent apartat podem visualitzar la comparativa de l'entitat respecte a entitats del mateix nivell, forma jurídica i àmbit d'actuació. Els gràfics són dinàmics i és possible actualitzar les dades modificant els filtres laterals. Trobarem l'enllaç per a tancar la sessió a la part superior dreta.